Molt bon dia a totes i a tots. Moltes gràcies per la vostra assistència en el que és l'acte d'inauguració d'aquest curs d'estiu que du un títol tan suggerent, crec jo, i tan interessant com és aquest: Qui mana en la televisió? Models de governança dels mitjans de comunicació públics. Crec que és un curs d'estiu amb això que se diu ganxo, i a més d'actualitat. D'actualitat particularment, jo crec que la nostra comunitat, pel fet, per una banda, del tancament que es va produir fa mesos darrere de Ràdio Televisió Valenciana, però també que té actualitat pel tema de la governança, que a més no és l'únic àmbit on es planteja la governança, en aquest cas dels models o en un mitjà de comunicació públic, sinó que, com sabeu, la governança és algo ben important, fins i tot a les universitats s'està qüestionant i, de fet, aquesta setmana també inaugurarem un curs, podríem dir, entre cometes, d'estiu, perquè també és a juliol, sobre la governança universitària. I és que, en qualsevol cas, jo crec que s'està demostrant que la governança, l'establir quin és el model de govern en qualsevol institució, en qualsevol entitat, és algo realment important. I és algo que cada vegada la societat i els ciutadans reclamen. Jo crec que pot ser per allò de la transparència, però pot ser també per allò d'exigir responsabilitats, establir els millors models possibles, perquè, òbviament, s'entenen que aquestes institucions, aquests ens, tenen que estar al servei de la societat. Bé, Buiguera, òbviament, tot i que els coneixereu, la majoria de vosaltres, us presentarà a les persones que m'acompanyen a la mesa, el professor Javier Marzal, que, òbviament, és el director del Departament de Ciències de la Comunicació de la Universitat Jaume I, i també a la secretària del departament, a Jessica Izquierdo. Els agraïs moltíssim el seu acompanyament així a la mesa. I bé, sense més dilació, per que d'alguna manera puguem complir amb l'objectiu de l'horari, anem a procedir al que és la inauguració d'aquest curs d'estiu amb el que són el torn de paraules, i per la qual cosa li cedís la paraula al catedràtic d'universitat, el professor Javier Marzal. Bé, moltes gràcies. Volia començar agraint-te el recolzament a tu, al vicerector de Cultura, i a la Comissió Interuniversitària a favor d'una radiotelevisió pública valenciana pel suport oferit a aquesta iniciativa. I també volia agrair-vos a tots la vostra participació en aquest curs d'estiu, que crec que ens serà a tots molt instructiu en molts sentits. Com sabeu, han transcorregut més de 7 mesos des del tancament de Radiotelevisió Valenciana i, com era d'esperar, el raquític i quasi inexistent sistema comunicatiu valencià d'abans del tancament està més que mai ferit de mort. Per una banda, podem afirmar que mentre que en general un cert nihilisme paralitzant s'ha instal·lat en la nostra societat, una part de la societat valenciana, prou significativa, també està fent un esforç important per reaccionar davant d'aquest fet excepcional. El pas del temps ens està ajudant a entendre que Radiotelevisió Valenciana era més que un servei públic gestionat de forma irresponsable i partidista. Ens oferia informació de proximitat, en alguns casos absolutament irreemplaçable, com és el cas de la informació de l'oratge, dels successos de la quotidianitat social, de la vida cultural i esportiva de la nostra comunitat valenciana. Pel mitjà d'aquesta finestra teníem notícies del que passava a les nostres comarques, des de Vinaròs fins al Pinós, des d'Aiora fins a Bocàsser. També la nostra ràdio i televisió oferia entreteniment, no exclusivament transnacional, sinó també cultural en alguns casos. Hem de recordar que hi havia una reduïda programació infantil en valencià que tenia un indubtable valor formatiu per a la nostra infantesa. Radiotelevisió Valenciana també era una finestra per als anunciants locals i foranis, que així podien comunicar-se amb els ciutadans valencians,
donant a conèixer els productes i serveis oferits per empreses valencianes i de fora del nostre país. En definitiva, Ràdio i Televisió Valenciana tenia com a missió oferir un servei públic als habitants d'un territori que té una llarga i convulsa història, una cultura i llengua pròpies que ens han transmès els nostres avantpassats, amb la promesa també de que puguem transmetre a les noves generacions aquesta herència de valor incalculable. Malgrat la més que notable desafecció del poble valencià cap a la seva ràdio i televisió públiques, a poc anem prenent consciència de la gravetat de la pèrdua que suposa el tancament de Ràdio i Televisió Valenciana i els seus efectes col·laterals, molt negatius per a la minvada economia valenciana. Efectivament, el tancament de Ràdio i Televisió Valenciana està suposant el tancament de moltes altres empreses audiovisuals. Des de l'Associació de Productors PAV, la contínua desaparició d'empreses està traduint-se en un 92% d'atur al sector audiovisual. Si pensem en la pèrdua de centenars de llocs de treball en el camp del periodisme, com a conseqüència de la crisi del periodisme i de la seva reconversió al periodisme digital als darrers anys, i pensem en la crisi del sector publicitari des del començament de la crisi econòmica en 2008, podem afirmar que el sistema comunicatiu valencià es troba en les seues hores més baixes, configurant un panorama comparable al que teníem a la Comunitat Valenciana a principis dels anys 80 del segle passat. Però el pas dels darrers 7 mesos també ens ha permès prendre consciència que no teníem en aquesta terra la radiotelevisió que volíem els valencians. Les enquestes d'audiència als seus últims mesos de vida certifiquen aquesta afirmació. Som molts els que volem una nova radiotelevisió valenciana pública, però en valencià i per als valencians, construïda sobre unes bases radicalment diferents a la radiotelevisió que hem tingut durant 24 anys. En aquest sentit, hem d'assenyalar també que el tancament de Ràdio i Televisió Valenciana es produeix en una conjuntura molt especial, coincidint amb una crisi important del nostre sistema democràtic. Crec que no es pot ficar en dubte que la recent abdicació del rei Juan Carlos I, en juny, els resultats de les eleccions europees del maig de 2014, l'aflorament de nombrosos i continuats casos de corrupció política que s'estan investigant a instàncies judicials, entre altres coses, estan duent a la primera plana el debat sobre la gestió de les empreses i institucions públiques, així com la rendició de comptes a la societat que financia pel mitjà dels seus impostos aquests serveis. Des del tancament de Ràdio i Televisió Valenciana el passat 29 de novembre de 2013, un dia que passarà als annals de la història universal de la infàmia, s'han anat desenvolupant tota una sèrie d'activitats per mantenir viu el pensament de que una ràdio i televisió pública valenciana de qualitat és una necessitat irrenunciable per a un poble com el nostre. En primer lloc, cal destacar la iniciativa legislativa popular, que a hores d'ara ha replegat unes 45.000 signatures de 50.000 necessàries, per a demanar al Parlament Valencià el restabliment del servei públic de ràdio i televisió per al nostre territori. En segon lloc, el maig de l'any passat, el 5 de març, les 5 universitats públiques de la Comunitat Valenciana van posar en marxa la Comissió Interuniversitària a favor d'una ràdio i televisió pública valenciana, explicitant així un ferm compromís de la universitat pública amb l'existència de mitjans de comunicació públics. I també, aquest mateix dia, va coincidir que es va ficar en marxa la Mesa Sectorial de l'Audiovisual, sorgida per iniciativa principalment de col·lectius d'extreballadors de Ràdio i Televisió Valenciana, com Mil de Nou i Atrau, on estan representats també quasi totes les associacions professionals relacionades amb la comunicació i l'audiovisual valencià. El Departament de Ciències de la Comunicació, amb la col·laboració d'aquesta comissió interuniversitària, ha considerat necessari organitzar aquest curs d'estiu amb aquest títol tan provocatiu de qui mana la televisió. Diguem-ne que la creació d'una nova ràdio-televisió pública valenciana que hauria de gaudir del màxim consens de totes les forces polítiques, si no, ben difícil veiem que aquest projecte pugui ser una realitat, exigeix efectivament una reflexió en profunditat sobre com ha de ser el model de gestió d'aquest servei públic, per tal d'evitar els errors que hem comès en el passat. Jo crec que tindrem oportunitat al llarg de les diferents conferències i taules rodones d'aprofundir en aquest concepte. Jo diria que una idea clau que apareixerà reiteradament als debats durant la celebració d'aquest curs
és que l'errada més important en la direcció de Ràdio Televisió Valenciana ha sigut l'incapacitat de separar amb nitidesa la gestió professional de la radiotelevisió pública del poder polític. I és un problema molt seriós que, evidentment, afecta al nostre àmbit de la comunicació especialment, però que en realitat està també contaminant molts altres àmbits de la vida econòmica, política i social del nostre país, i no sols a la Comunitat Valenciana. La complexitat i rellevància del tema que tractem ens ha dut a convocar a un grup de destacats experts en la matèria i d'una forma esquemàtica podríem assenyalar que, per una banda, tenim uns ponents com Rosa Franquet i Carmina Cruzafont que ens ajudaran a entendre quin és el panorama de les televisions públiques de proximitat a nivell internacional i europeu, que serà completat a nivell nacional per una exposició de Ramon Reig. Per altra banda, els professors Marcial Murciano, Nelo Pellicer i Domingo García Marzá ens oferiran diferents reflexions sobre els valors de la televisió pública, la responsabilitat comunicativa a la televisió pública i sobre l'ètica empresarial en la gestió pública. Josep Lluís Fito, de la comissió promotora de la ILP, de la Iniciativa Legislativa Popular, ens presentarà propostes per a la governança d'una futura radiotelevisió pública valenciana, resultat dels debats i treballs desenvolupats al si de la Mesa Sectorial de l'Audiovisual i completant aquestes 7 exposicions, conferències, ponències que tindrem al curs, tenim 3 taules rodones que jo crec que són també del màxim interès. En la primera d'elles es debatrà el paper democràtic de les radiotelevisions públiques a Espanya, i ahí podrem escoltar a persones destacades com Alicia Gómez Montano, Fernando Ojea, Lola Bañón i José Ignacio Pastor. La segona taula es centrarà en la problemàtica de la gestió de les televisions públiques a Espanya amb la presència d'importants directius i exdirectius de radiotelevisions públiques com Enric Canals, Pepe Quílez, Rosa Vidal i José Ramón Pérez Órnia, i la tercera taula proposa una reflexió al voltant dels reptes davant la governança de la futura radiotelevisió pública valenciana, amb la presència d'una sèrie de persones que representen, que pensem que són les entitats, institucions, associacions clau en aquests moments. La comissió promotora de la ILP, la Mesa Sectorial de l'Audiovisual, la Comissió Interuniversitària, els productors audiovisuals valencians, l'Associació d'Empreses de Comunicació Publicitària de la Comunitat Valenciana i el president de la Unió de Periodistes Valencians. D'aquesta manera tenim una visió panoràmica de tots els punts de vista, de tots els àmbits afectats dins del nostre sistema comunicatiu valencià. Jo espero que el curs siga realment molt profitós per a tots. Com dic, crec que tots anem a aprendre moltes coses durant aquests 2 dies i mig intensos, i vull en aquest sentit reiterar el recolzament que hem rebut de l'equip de direcció i del rector de la Universitat Jaume I, que és absolutament clau per a poder fer realitat un curs d'aquestes característiques. I per últim vull també assenyalar que el curs està sent emès per streaming, per internet, i a més està sent gravat, amb la qual cosa tindrem, i tota la gent tindrà la possibilitat de poder tornar a veure, tornar a escoltar el que s'ha comentat en les conferències com en les taules rodones. I moltes gràcies. Moltes gràcies, Javier, per les teves paraules. Bé, començaré, òbviament, com ho havia fet al principi, donant-vos la benvinguda a aquesta llotja del Canem, que és la seu de la ciutat de la Universitat Jaume I, i donar també la benvinguda a aquells que ens estiguen seguint a través del web. Bé, això és un curs d'estiu i s'entén que els cursos d'estiu que ofereixen les universitats, òbviament, són cursos que d'alguna manera s'inicien dintre del que és la temàtica diguem, acadèmica habitual, i el que pretén, d'alguna manera, és tractar aquelles qüestions, i a ser possible, que tinguin, si pot ser, una implicació, jo crec que d'actualitat, més social, etc. I des d'aquest punt de vista, es va plantejar o se va admetre, òbviament, com no podia ser d'una altra manera, aquest curs d'estiu, que a més veig que està
amenitzat per aquestes fotografies de la MIM, de la Marató i Mitja i de l'Ultralight, que a més li dona un caire estiuenc. Bé, jo volguera, com no, agrair al Departament de Ciències de la Comunicació de la Universitat Jaume I, al grup d'investigació en tecnologies de la comunicació audiovisual de l'UGI i també, com no, a la Comissió Interuniversitària en favor d'una radiotelevisió pública valenciana, que hagin organitzat tots tres aquest curs d'estiu. I jo crec que particularment aquesta darrera comissió no ha deixat de treballar amb una agilitat i un rigor inqüestionable des de la seva constitució com a resposta de les universitats públiques valencianes al que va ser el tancament de radiotelevisió valenciana. Mireu, només 17 dies després que es va produir l'apagó, el tancament de radiotelevisió valenciana, diguem l'apagó, perquè el tancament, ahí està Radiotelevisió Valenciana, ens costa diàriament un munt de diners a tots els valencians. Doncs bé, dic que els 17 dies de produir-se aquest apagó, la Universitat Jaume I va prendre postura. Jo crec que va prendre postura i va actuar com tenen que actuar les universitats públiques valencianes, en el sentit que tenen una autonomia i tenen una llibertat de càtedra que justament fan això. Fan el paper, jo crec, o tenen que fer el paper un poc de Pepito Grillo i d'analitzar aquelles qüestions que realment són rellevants per a la nostra societat. I aquesta ho era, i era de calat. I per això dic que als 17 dies la Universitat Jaume I ja va aprofitar, o millor dit, va accelerar el que se produirà o el que se fera a un congrés de comunicació local, justament va canviar la seva temàtica, que podria ser l'habitual, o justament amb una temàtica exclusiva, que va ser la d'analitzar la crisi de la radiotelevisió valenciana i quins eren els seus efectes en el sistema comunicatiu i, com no, en la societat valenciana i en general espanyola. Però és que, a més, uns mesos després, a primer del mes d'abril va ser, els rectors de les 5 universitats públiques valencianes van decidir crear una comissió interuniversitària en favor d'una radiotelevisió pública valenciana, que estava formada per un representant de cadascuna de les universitats i de les quals el professor Javier Malzar, òbviament, va ser el designat per aquest rector per a formar part d'aquesta comissió. Doncs bé, de seguida aquesta comissió es va posar a treballar intensament, va començar a organitzar la jornada, una jornada que, per exemple, el passat 13 de juny es va celebrar a la Universitat de València, a la nau, i que va ser destinada justament al marc jurídic i als nous reptes per a una futura radiotelevisió pública valenciana. I ara tenim aquest curs d'estiu, que no és més que una altra actuació d'un seguit d'activitats que continuarà el pròxim curs. I amb això jo crec que deixem ben clara la preocupació i el nivell de compromís de les 5 universitats públiques valencianes amb la situació d'aquest fet que s'ha produït, amb la situació del sector audiovisual, de la societat valenciana en general i, com no, també de l'àmbit universitari, perquè és una cosa que ens preocupa particularment a les universitats que tenim estudis de comunicació i, per tant, ens preocupa com pot afectar també al nostre estudiantat. Tinc que dir-vos que, tot i no ser un model de radiotelevisió pública que estiguera consensuat o considerat com a acceptable per una bona part de la població, sabeu que n'hi havia moltes crítiques, però no obstant això i no obstant saber que no tenia la qualitat que molts reclamàvem, no era, diguem, una raó suficient per a tancar-la. El tancament de Radiotelevisió Valenciana no estava, en absolut no estava, entre les millors opcions de solució, i això ho sabem. Pot ser que fos un cost excessiu, però això s'haurà pogut reconduir. Pot ser que la qualitat hi era, que la qualitat no era la que s'esperava, però, evidentment, un apagó jo crec que no era ni molt menys una solució. Per tant, l'elecció d'aquesta opció és un fracàs. Jo crec que és un fracàs, podem dir, de la política valenciana. I quan dic de la política valenciana, parlo en general.
en general. Evidentment, qui té més responsabilitat és qui governa, però dic en general perquè no és un fet puntual que se donés en els darrers anys. És una que ha ocorregut ha ocorregut pel que fa, diguem, a l'ús que s'ha fet d'aquesta radiotelevisió valenciana, a l'ús polític que sempre s'ha fet d'aquesta radiotelevisió valenciana i també, com no, per no haver posat uns indicadors de qualitat i haver-los mantingut. Per tant, aquesta radiotelevisió valenciana de la que hem gaudit durant uns anys, doncs, òbviament s'allunyava prou del que hauria de ser un mitjà públic de comunicació que s'hauria d'haver o hauria d'haver estat al servei del poble valencià i que jo crec que, no sé, ens tractava un poc com un poble que estava entre la ignorància i la indiferència, no? Mentre que fora del país, Canal 9 esdevenia, jo crec, un paradigma del que no ha de ser un mitjà públic de radiotelevisió arrelat a una societat i a un territori, d'una eina al servei, ha sigut una eina al servei de la política dels governants i no de la societat. Per exemple, fa poc vaig participar en el que eren uns premis de narrativa que se donen, els premis Sambori, que se donen a tots els nivells educatius, des de xiquets de 3-4 anys fins universitaris. I per amenitzar l'acte van fer una sèrie d'esquets. I aleshores els esquets consistien en contractaven una mateixa, per sintetitzar-lo, contractaven una mateixa notícia, això, un Canal 9 o una televisió estatal pública o, per exemple, una televisió privada. I era còmic. Evidentment, Canal 9, a mitjà de notícia, se va desengegar i aleshores se van quedar a fosques qui feia el programa i no van donar la notícia. Però en canvi, el mateix tractament de la notícia com el tractava, per exemple, una televisió privada que s'interessava més per la vida privada del presentador que per la notícia en si. I és veritat, vull dir, cada mitjà de comunicació, òbviament, les notícies, una mateixa notícia la tracta ben diferent. I el fet que s'hagi apagat ara Ràdio Televisió Valenciana, d'alguna manera, ens ha perdut o ha fet que perguem aquesta visió polièdrica de les coses, on cadascú l'enfoca des d'un angle diferent i ressalta, jo crec que uns trets diferents, jo crec que hem perdut una part ben important d'aquesta visió que teníem sobre les coses. Sense anar més lluny, mireu, així estem rodejats per fotografies d'un event esportiu que és la MIM i l'Ultra Ride, una carrera que estava en 65 quilòmetres i l'Ultra Ride en 115, i que és un event impressionant. Jo vaig estar en la sortida, són 2.100 corredors. Probablement aquesta notícia, que és ben important per a les nostres comarques, i en particular per a les comarques de Castelló, si haver existit Radiotelevisió Valenciana el dia que probablement haver enfocat la notícia, jo crec que posant l'èmfasi en el tema esportiu, però posant l'èmfasi també en la trajectòria, en quines comarques passen, probablement ressaltant la cultura dels pobles aquells per on passen, significant també algunes arquitectures que se veuen en aquest recorregut. Què ha passat? Com ara aquesta veu, aquesta mirada està cega, tot això s'ha perdut i evidentment és un valor que no s'ha pogut posar en relleu per a tota la societat, perquè les radiotelevisions nacionals, diguem que no és un fet amb excessiu relleu, segons elles, per a posar-lo en valor, i les privades, perquè no tindrien interessos o no hi haurien interessos comercials suficients. Aleshores, n'hi ha una pèrdua realment important. Com ha dit Javier, jo crec que és una tràgica la deriva de Radiotelevisió Valenciana fins al seu tancament i que crec que és contrària l'ús que s'ha fet d'ella, contrària i qüestionen els principis d'autonomia professional. Mireu, fa anys, jo recordo en l'època de la transició, quan hi havia una manifestació a València, passant pel carrer
pel carrer La Pau, recorde, ahir, i pel carrer Colón, cridant allò de amnistia, llibertat i estatut d'autonomia. Jo crec que en aquells moments, aquells que reclamàvem allò, si ens hagueren dit que podríem tindre una radiotelevisió pública valenciana, ostres, allò que no ens imaginàvem, aleshores, allò ens haguérem posat molt contents. En canvi, quan se va fer, jo crec que ens vam alegrar molt. En canvi, vam viure la dura realitat. La dura realitat, òbviament, és que les coses n'hi ha que conrear-les, n'hi ha que cuidar-les, necessiten governar-se, però governar-se en el bon sentit, en el que és un ens públic i que està al servei d'un poble. I va tindre la deriva que va tindre. Però encara així n'hi ha que reconèixer que encara, tot i no tindre la qualitat que exigia el poble, sí que ha vertebrat el territori. Sí que crec que en totes les comarques del País Valencià, d'alguna manera, ens ha ajudat a conèixer-les. Hi havia programes que te permetien conèixer indrets o llocs on se ressaltava la seva flora, la seva fauna, o simplement te contaven quina era la riquesa d'aquest territori, o quines eren les característiques, en aquest cas, de parla que tenien determinades comarques o entorns. I com no, jo crec que això ajuda a la unió de les persones, això ajuda d'alguna manera a fer un sentiment de país, un sentiment, en aquest cas, d'un col·lectiu, d'una societat. Per tant, el que avui plantegeu així, els temes de quin deu ser les bones pràctiques de governança, crec que és una qüestió cabdal, una qüestió cabdal que la universitat planteja, aquells que vulguin participar en aquest curs d'estiu, un procés de reflexió i anàlisi que cal fer ara, i ara sobretot amb urgència. Però jo crec que una vegada més les universitats públiques hem liderat aquest procés d'anàlisi, de diàleg i de proposta de solucions per a una problemàtica social tan important com la que ha generat la desaparició dels nostres mitjans públics i propis de comunicació. I això sí, probablement ho farem des d'una concepció ben diferent de les que van fer servir en el govern de Ràdio Televisió Valenciana en el passat. Mireu, el Premi Nobel de Física, l'Albert Einstein, al que se li atribueixen moltes frases, suposo que algunes no seran certes, però aquesta és verídica, ell deia: no podem resoldre problemes pensant de la mateixa manera que quan els vam crear. D'alguna manera ve a plantejar que necessitem innovar, necessitem, és a dir, quan se crea un problema i passen uns anys, necessitem plantejar noves solucions, perquè no podem estar pensant de la mateixa manera que quan se van crear, perquè aleshores no els resoldrem, perquè si no, no s'hauria produït. I això és el que jo crec que pot aportar aquest seguit d'actuacions, com per exemple aquest curs d'estiu, és a dir, aportar idees noves i particularment adreçades, jo crec que a molts estudiants que veig del món de la comunicació, que crec que d'alguna manera seran els futurs professionals i els futurs, espero que dirigents de mitjans de comunicació i, per tant, els que crec que podrà aportar molt a aquest curs. Tal volta perquè les universitats o a les universitats pensen de manera ben diferent, hem engegat aquest procés de reflexió i propostes amb tanta agilitat i dinamisme. I espero que quan arribi l'hora de recuperar el que el poble valencià necessita per ocupar el lloc que li correspon i per avançar en plena societat de la informació i el coneixement, la classe política tingui present aquestes reflexions, aquell treball fet per les universitats. Jo sols em queda felicitar els organitzadors, agrair a ells l'esforç que han fet per organitzar aquest curs d'estiu, era aconseguir reunir en aquest curs d'estiu, jo crec que ho ha dit Javier, un seguit de veus autoritzades i plurals com els que han convocat, i agrair a totes les persones que van participar a la jornada o que van a participar a la jornada amb les seues aportacions, la seva generositat i contribució a la solució d'un problema social tan significatiu per
pel País Valencià, animar a tots els assistents a continuar amb una reivindicació responsable i alhora contundent d'una televisió pública que volem que sigui de qualitat i valenciana per als valencians. Res més. Molt bon dia.